Bueno, acabo de quedar amb una amiga que em cau superbé, la Cecília, i és l'última vegada que la veuré. Queda una setmana i mitja perquè me'n vagi. Avui és dimecres, no me'n recordo quin dia és, ho posaré a l'edició. I això, m'estic emocionant en plan en una in a bad way, perquè és com, tio, no veuré més a la Cecília, que és una de les meves amigues. Però bueno, que això ha de passar amb tothom. Amb la Lina no em podré despedir, però ja aniré fent un blog aquesta setmana i la setmana que ve sobre les despedides i a l'últim dia i tal. Així que, bueno, això suposo que serà la intro del vídeo. I això, benvinguts un altre cop a Compostatge. Són les 11:30 del dia 2 d'agost i oficialment queden 7 dies perquè marxi a Estats Units. I demà gravaré segurament, o algun dia d'aquesta setmana gravaré fent la maleta per anar-me'n a Estats Units. Avui és dimarts 3 d'agost, queda 6 dies perquè me'n vagi i estic molt nerviosa. Bueno, acabo de despedir a la Lídia. M'acaba de donar com un kit per sobreviure als Estats Units. M'ha fet moltíssima il·lusió. Gràcies. Bueno, això. Avui és dimecres 4 d'agost. Queden no sé quants dies perquè jo marxi als Estats Units. Bueno, avui és dijous, dia 5 d'agost, i queden poquíssims dies per marxar. Estic nerviosa. A casa faré fent-me la maleta, que ho insertaré en algun moment d'aquest vídeo, ho faré un altre, no ho sé, però bueno. Hola. Soc molt desordenada i molt molt descuidada amb les coses, llavors que ho estigui fent amb antelació, 4 dies d'antelació o alguna així, ja és molt. Així que, bueno, m'acompanyareu en aquest viatge d'endreçar les coses per posar-les a la meva maleta. Espero que us agradi. Vale, a veure, he canviat d'angle de l'habitació i volia donar un trigger warning si ets una de les meves dues àvies. Ho sento molt, no continuïs veient aquest vídeo perquè la meva habitació està molt desendreçada i no vull que em matis, així que, bueno, a partir d'aquest minut del vídeo, si ets la meva àvia, bueno, estàs avisada i t'estimo molt, però... Primer de tot, és que jo tinc un problema perquè, a veure, jo sóc molt d'anar amb tirants i als Estats Units això d'ensenyar els ombros, això és una mica problemàtic. Llavors, clar, no sé què fer perquè la majoria de roba que jo tinc d'estiu és de tirants, però la d'hivern és de màniga llarga. Llavors, no vull portar màniga curta, però és que no en tinc. Llavors, us aniré dient, actualitzant, però és un greu problema, això. Bueno, com haureu notat, hi ha un canvi de llum i és perquè m'he oblidat de filmar el que quedava. Ja són com... Un moment que ho miro. Són les 9 de la nit. I bàsicament he fet tot això, vale? Ignoreu la guitarra i tal. Un moment, ara us poso com m'ha quedat, però encara em queda endreçar algunes cosetes i ficaré, en plan, insertaré un timelapse de com em queda, en plan, com ho faig, perquè si no em quedo sense vídeo. Llavors, això. A veure, doncs aquí tinc la roba que segurament em posaré el dilluns quan vagi cap als Estats Units.
Això són les samarretes. Aquí tinc texans, leggings, xandals, pantalons, vaja. I aquí tinc un mono per ocasions especials. I llavors tinc jerseis i roba d'abric aquí. I bueno. Avui és divendres 6 d'agost. Queden poquíssims dies per marxar als Estats Units. O sigui, el dilluns marxo. I ara mateix estic en plan anant a la piscina. Avui he quedat amb la Carla. Li he donat una cosa per un amic meu. I ha sigut un dia bastant normalet. A la tarda quedaré amb la Martina. Estic bastant nerviosa. Bueno, avui és dia 7 d'agost, un moment. Sí, dissabte 7 d'agost i demà passat marxo a Estats Units. Encara no m'ho puc creure, és com que és difícil de tragar la informació. Estic molt contenta però a la vegada trista, però és una cosa que s'havia de fer, en plan, és normal que estigui trista i bueno. Són com la 1 de la matinada de demà, dilluns, me'n vaig als Estats Units i ara mateix vull que veieu la meva habitació com està, perquè encara em queda posar tot a la maleta gran i a la petita. Justament parlant de maletes petites, la meva gata, que es diu Petita, està a la meva habitació. La trobaré molt a faltar i és com que demà serà un dia bastant estressant perquè l'únic que centraré serà fer-me maletes i últimes coses i llavors ja dilluns agafaré un vol a les 5 de la matinada i ho gravaré. Així que demà segurament gravaré algo sobre el dia i tal i dilluns gravaré tot el dia i el primer dia amb la família. Però la veritat estic en xoc que tinc aquesta oportunitat perquè és com que ho veia tan lluny i és com que ara finalment ho estic fent, m'entens? És com, no sé, estic bastant sorpresa de que he pogut arribar a fer-ho i molt agraïda. Si esteu veient això, Miquel i Doris, us agraeixo moltíssim la paciència i tot el del procés i tota la gent que ha fet possible que pugui marxar d'intercanvi, de veritat. Ho agraeixo moltíssim i moltíssimes gràcies, no sé què dir. Però avui ha estat un dia superxulo perquè a la tarda he quedat amb la Alina i hem passejat per Barcelona i he fet unes foticos i tal i sí que és veritat que he perdut per l'habitació, crec, el collaret de la Lídia, a veure si el trobo, el que em va regalar la Lídia, molt mono. I això. No sé, és que em costa assimilar-ho tot ara mateix, però això. Bona nit. M'acabo de despertar. Avui, ara, us insertaré un timelapse de com estem fent la maleta. I és dia 8 d'agost, la 1:30 del dia 1 d'agost. Demà me'n vaig. D'aquí 14 hores, aprox, però doncs ara ja hem acabat en plan de posar tot a la maleta grossa. Ara ens queda la petita
I bueno, ara us insertaré un clip de com ha quedat la maleta gran. I bueno, això és un regal que em va fer la Lídia. I bueno, aquí hi ha tot mitjons d'hivern, de tal, tema sabates i això. I llavors aquí hi ha roba interior, pijames d'estiu i bueno. Bueno, ja he acabat de posar, en plan, d'organitzar i de fer les maletes i ara us insertaré un clip de com han quedat. Bueno, ara les tinc al menjador. Però bueno, s'acaba aquí el vídeo. Demà gravaré el vlog del dia de viatge i tal. Bueno, demà, que queden poquíssimes hores perquè ja són les 8:30 de la tarda, bueno, de la nit o com li vulguis dir. I això, i bueno, gràcies per veure aquest vídeo. Seguiu-me a les meves xarxes socials, que us les deixaré a la descripció i a més aquí la teniu al meu Instagram. I estic pensant-me de fer-me a Twitter, però bueno, espero que us hagi agradat, doneu-li like, subscriu-vos a aquest canal i això. Adeu!